l'Ester Pujades és correctora de textos, per tant, treballa la llengua. I d'aquí surten doncs, els seus textos, diu, per conèixer una mica més la nostra llengua. Escriu els textos perquè la gent coneixi més aquests textos. Marro. Tothom sap que el marro és el solatge de certes substàncies després d'haver-les fetes bullir per obtenir-ne una infusió. La festa del tió és una tradició molt nostra i no la festa del caga-tió. Va clavar una bastonada al tió i no una bastonada al caga-tió. Per tant, veiem en aquestes notes, doncs hi ha moltes varietats, unes miques sobre la llengua, que és allà on treballa més. Nano Orriols doncs, és un autor doncs, que ha anat creixent. Vaig molt al bosc i les muntanyes més altes del Pirineu o de les cingleres de les Guilleries. És el seu paisatge, Ell diu que ha nascut a Vic, però jo diria que és de les Guilleries, però no ho dieu gaire alt. No veig les gavines a centenars o milers amastelades, tampoc els senglars i cabirols. Veig que ningú no imposa res. He preguntat als corbs, als pardals, si tenien constitució. I m'han mirat de transcantó i m'han deixat per boig. Sort que ens coneixem i demà ja no se'n recordaran de res. Les curiositats lingüístiques que us ha llegit, per exemple, en Jordi, i d'altres que hi ha aquí, fa molt temps que jo les recullo i les tenia sempre tancades en un calaix. Vull dir, a mi sempre m'ha encuriosit la llengua, encara que fa molts anys no m'hi dedicava pas, però sempre que sentia alguna paraula, alguna expressió, algun comentari d'algú molt referit a la llengua, doncs, si m'interessava, doncs me'l anava guardant. I va arribar un moment que en vaig tenir molts, però els tenia allà tancats i em sabia greu també. Pensava, ostres, això que a mi m'interessa, potser hi ha algú que també li agradaria llegir-ho, perquè a més hi ha notes una mica curioses, divertides, i dius, val la pena potser difondre-ho o compartir-ho, bàsicament. I vam tirar endavant aquesta aventura, l'aventura d'editar un llibre, de fer el recull de l'últim any i mig, més o menys, dels seus articles i les meves curiositats, i vam dir, doncs aprofitarem i compartirem l'edició d'aquest llibre. Per tant, gràcies a en Cotrina jo escric, després va anar insistint, em va anar apretant, i que es fes aquest llibre també va ser en Cotrina, perquè en Cotrina va començar a dir tot això del diari de Manlleu, que publiques la Resistència, i tot això de les curiositats, diu, d'això n'heu de fer un llibre. El llibre és un dietari, és el dietari d'un any, però dintre d'aquest dietari hi ha articles del 155, hi ha articles dedicats a la natura, hi ha reflexions, i n'hi ha dedicats a la innocència, perquè si alguna cosa val la pena, dona motiu per viure, és la innocència. Si alguna cosa val la pena defensar, és la innocència. Escriure en català té un mèrit molt especial, perquè som una comunitat petita i si escrius en castellà tens premi, perquè et presentes a qualsevol premi de Madrid i tan sols perquè ets català et donen el premi perquè tradiciones el teu país. Dic, un dia vaig escriure que m'interessava més la vida d'un ocell que tota la humanitat sencera. Dic, ara en Jordi és l'ocell com tots els presos. Sempre busco refugi als boscos, però per molt que intenti parlar amb els gossos i les àguiles, el rei emèrit i el mèrit apareixen a la meva vida en somnis torturadors de lladres i jutges. És veritat, o sigui, per molt que vulgui no me'n puc escapar. Vull dir, quan veig que manipulen la justícia, que foten tot el que fan, és que és una cosa tan escandalosa que dius, bueno, tu, escolta, aviam, no, hi haig de ser-hi. Llavors, tot plegat tinc dubtes i penso, que n'ets de burro, si ja saps que el món sempre ha sigut el mateix, però no, és evident que hi hem de ser. El llibre és un llibre fàcil de llegir, és un llibre que agafes una curiositat, pam, la llegeixes.
són d'una pàgina, una pàgina i mitja, i perquè un dels motius per què hem fet aquesta editorial de proximitat, perquè ens hem de defensar i no tenim accés als mitjans de Barcelona i d'això, faig una gran crítica, i la faig ara aquí, i a més està escrit aquí, de la manera que han acabat manipulant Sant Jordi. Perquè Sant Jordi van ser una festa de tots, i ho faig així, molt curt. Dic, amb el temps m'he anat assabentant de la realitat de les coses absurdes. Em negava a creure en l'absurd. Creia que l'estupidesa i en la ignorància. Creia en l'estupidesa i en la ignorància, també en la mala bava. Però l'absurd em costava perquè és una mica de tot i és difícil de criticar. I llavors pregunto, Sant Jordi viu a Barcelona? Quan fem de Sapiens Sapiens, que és el que estem fent ara, diu, quan la injustícia es converteix en llei, la rebel·lió esdevé un deure. Per tant, visca la república.